Bon dia. Avui traiem al ple una moció sobre violència sexual cap a les dones, que és una realitat quotidiana que estic segura que totes les presents així podríem relatar algun exemple d'alguna de les seues manifestacions. La manifestació de la violència sexual més brutal és la violació. Cal recordar que a finals de l'any passat vam tindre dues tentatives de violacions al metro de València i a principis d'enguany vam viure un cas de violació al metro València. Altres manifestacions de la violència sexual són l'agressió sexual i l'assetjament sexual, també la sextorsió i el grooming, com casos de ciberassetjament sexual. També igualment trobem com a casos de violència sexual la cosificació de les dones o com anomenen les normatives internacionals, com són les recomanacions de la CEDAW, l'informe Sombra o les resolucions europees, l'explotació comercial de la dona com a subjecte sexual o la seva hipersexualització. Aquestes últimes formes d'expressar violència sexual són les que conformen l'anomenada cultura de la violació, que és el caldo de cultiu fins a arribar a l'expressió més brutal de violència sexual. Alguns exemples d'aquest caldo de cultiu serien, per exemple, aquest anunci on per a vendre una colònia es va entendre que el millor era mostrar les parts sexuals d'una dona. O també aquest altre anunci on una dona en actitud passiva va ser objecte de gaudi per 5 homes, presentant-lo a més de forma eròtica. Al territori valencià també tenim exemples, com per exemple un anunci que va haver de ser retirat inclús pels propis jutjats, com aquesta cementera que venia al cement a través d'una obrera amb un molt verosímil amb la seva vestimenta segons la normativa dels riscos laborals. Front això, o dit això, aquesta moció naix d'una interpel·lació que ens va preocupar sobre una campanya feta en festes populars de la Magdalena que incloïa una guia dirigida en concret a les dones quan tanmateix són les masculinitats no igualitàries qui produeixen aquestes violències. Com ja vam dir en aquell moment, efectivament, en els casos de les festes populars s'incrementen els casos de violències sexuals. De fet, aquesta setmana la policia local d'Alacant ha dit que en les fogueres s'augmenta en un 50% les denúncies per agressions sexuals. Però aquestes es donen més enllà de les festes populars i aquests exemples ho corroborem. Per això, instem al Consell a implementar una campanya de prevenció i actuació en casos de violència sexual, vinculant-la al masclisme com a origen i tenint el pes del discurs preventiu dirigit a les masculinitats per tal d'assegurar masculinitats igualitàries i respectuoses amb les dones. Les dones estem cansades de que se'ns responsabilitzi de les violències que hem de patir. Portem un exemple de com hauria de ser aquesta campanya i que és com no va ser la campanya de la Magdalena. Podria ser dir no estic segura, és no. També estic borratxa, és no. No em toques, és no. El silenci és no. No és no inclús quan ja s'està al llit. I per si encara algú no s'ha enterat a aquestes altures, l'única cosa que significa sí és sí. Instem al Consell que a través de l'Observatori de Publicitat No Sexista es faça una llista d'exemples de males pràctiques actuals de publicitats
que contribueixen a la cosificació de les dones i que, per tant, atenten a la seva llibertat sexual, com tots els exemples que hem ficat, que facin una difusió d'eixes males pràctiques, però que, a més, facin també una guia de bones pràctiques per evitar la normalització de pautes que configuren la violència sexual des dels mitjans de comunicació. Al igual que estem cansades de que se'ns responsabilitzi de les violències que patim, també estem cansades d'observar observatoris que l'únic que fan és això, observar però d'una forma passiva. Volem òrgans actius que ens previnguen de les violències i que eviten el caldo de cultiu que creen aquesta cultura de la violació. També demanem donar a conèixer a la ciutadania els seus drets sexuals a través de la difusió de la Declaració de Drets Sexuals de 1999, integrant la perspectiva de gènere. Volem assegurar que les unitats d'igualtat vetllen perquè la perspectiva de gènere incloga aquesta perspectiva en els projectes que desenvolupen a través de subvencions concebudes per les diferents conselleries. No pot ser que el logo d'una conselleria torni a estar en una campanya que responsabilitza les dones de les violències sexuals. I, per últim, instem al Consell a implementar una línia de treball sota l'eix de ciutats lliures de violències sexuals, on s'asseguren estratègies per a previndre i respondre l'assetjament sexual i altres tipus de violència sexual contra les dones i els xiquets en les zones públiques, seguint el programa que ha acordat enguany en el 2017 la ONU, el programa global de ciutats i espais buits, espais públics segurs per a xiquetes i dones, bones pràctiques per a previndre i eliminar la violència sexual en els espais públics. Parlem d'aixòs autobusos on les dones encara hem d'afrontar tocaments, o aixòs carrers on hem d'aguantar que se'ns dirigisquen a nosaltres baix el pretext de que ens agrada, que homes desconeguts que no els hem vist mai en la vida invadisquen el nostre espai, la nostra vida, per a dir-nos coses que ells i no nosaltres consideren meravelloses. Gràcies. Gràcies, senyora Cabedo. Quan vostè vulgui. Gràcies, senyor president. Senyora Garrigues, no li mentiré i menys encara en tribuna. La veritat és que gestionar la seva esmena ha sigut complicat. Ha sigut complicat perquè el Partit Popular en la seva esmena, per una part, l'ha redactada de tal forma que no reconeixia en certa forma el treball que ja s'ha vingut fent i per altra banda, vostès han inclòs mesures que esta setmana hem estat pactant en la Comissió de Violències Masclistes per arribar a un dictamen i les han redactat de la forma en la que vostès creien millor, però no és la que nosaltres hem consensuat. Aleshores, front a això, nosaltres teníem dos camins. Una, no acceptar la seva esmena o intentar reencaminar-lo a través d'una transacció. La veritat és que la transacció, a més per aquests dos punts, tampoc ha sigut fàcil fer-la, perquè en el moment en què nosaltres hem elegit aquest camí, han hagut també altres partits polítics que creien que no es podia aprovar una qüestió presentada pel Partit Popular. Aquests minuts en els que jo li presente aquesta transacció, voldria fer la reflexió sobre la necessitat d'arribar a un consens, perquè ens ho estan demanant a crits els moviments que lluiten pels drets de les dones i la societat per arribar a un pacte d'Estat. I per això el grup Podemos creiem que el més responsable ha sigut presentar aquesta transacció reencaminant el seu contingut, redactant-lo tal i com vam quedar en la Comissió de Violències Masclistes i també acceptant i reflexant el treball que des de la conselleria s'ha fet. Per exemple, vostè instava el Consell a implementar la formació del personal sanitari. La consellera ens va dir que s'han format a 4.000 persones. Això s'ha de reconèixer. És suficient? No, no és suficient. I per això en la transacció hem ficat instar al Consell a continuar ampliant aquesta formació perquè siga transversal, especialment tenint en compte que hi ha 60.000 professionals sanitaris.
Vostè en la seva transacció indica, en la seva esmena indica que el Consell ha de simplificar els formularis de cribat per a detectar les violències masclistes. En la comissió vam tindre un debat sobre això en el que tots els compareixents que van vindre a parlar sobre qüestions de sanitat ens van dir que efectivament els formularis eren farragosos, però que la solució no era simplificar-los, perquè això no és una qüestió que s'ha de simplificar, sinó que s'han d'assegurar formularis comprensibles i accessibles a tothom. Per això hem presentat aquesta transacció. Creiem firmament que s'ha de reconèixer el que s'ha treballat en aquests dos anys, seria irresponsable no reconèixer-lo, però s'ha de reconèixer que encara queda molt de camí per davant i que s'ha de fer de consens per part de totes les formacions. Aquesta transacció l'hem compartida en el resto de formacions polítiques perquè, tot i que era una qüestió de Podemos amb el Partit Popular, creiem que els consensos són també fent partícips als altres partits polítics i estem orgulloses de que finalment totes ho hagem acceptat, entès i que finalment hagin signat tots els partits polítics aquesta transacció. Gràcies. Moltes gràcies, senyoria.